semifinal de la Lliga Catalana. El Club Natació Badalona es va proclamar ahir subcampió de Catalunya a la població tarragonina de Flix. Contra tot pronòstic, l'absolut masculí dels badalonins es va classificar amb la millor marca de les semifinals i en la final només va ser superat per l'equip xinoxano de Deltebre. Després del final de Lliga que deixava el Rem Badalona com a flamant tricampió, els taronges eren els favorits per aconseguir a Flix el tercer campionat de Catalunya consecutiu. A les semifinals, però, els badalonins van punxar, tot i que els seus veïns de natació van agafar el relleu fent el millor temps de la seva tanda. En la final, el natació va entrar a meta frec a frec amb Xinoxano del Tebre i Rem Santa Cristina. Els de Lloret, però, van ser desqualificats, deixant el podi Xinoxano primers, Natació Badalona segons i Vendestop Cambrils tercers. A banda d'aquest inesperat subcampionat, el natació, a més, es va proclamar campió de Catalunya en 3 categories. El juvenil masculí es va imposar per primera vegada al seu etern rival, el Rem Badalona. El veterà masculí va aconseguir fer el doblet de Lliga i Copa i el veterà femení va disputar una final igualadíssima i es va acabar imposant a les bugadores de Torredembarra. L'altra cara de la moneda en el Campionat de Catalunya de Llagut va ser el club de Rem Badalona. Favorit en gairebé totes les categories en les quals participava, els taronges s'han hagut de conformar amb una quarta plaça a la categoria absoluta, un subcampionat de Catalunya amb el seu juvenil masculí i un podi amb el juvenil femení. El millor equip del Bétolo va ser el seu sènior femení, que malgrat la bona temporada que han fet, enguany només van aconseguir ser quartes en l'última regata de la temporada. D'aquesta manera es van acomiadar dissabte al matí un grup de ciutadans del Quetx Ciutat Badalona. La clàssica embarcació participarà per primera vegada en la Mediterranean Tall Ship Regata 2013, la regata dels grans velers tradicionals. Fins demà es poden veure una trentena de participants al Port Vell de Barcelona, abans de començar la regata que acabarà a la Spezia, Itàlia. Dissabte, els Castellers de Badalona, un grup de cantants i membres dels Amics del Quetx Ciutat Badalona van voler dir adeu a l'embarcació abans de començar l'aventura. Un total de 44 persones participaran damunt l'embarcació badalonina en aquesta regata. És un repte molt gran. Hem participat abans en trobades de velers tradicionals, a Set, a Palamós, però no d'aquesta envergadura. Llavors ens fa molta il·lusió, a més perquè implica la participació de gent jove i això és l'obertura en una nova etapa del Quetx. I el Teatre Zorrilla s'ha omplert aquest cap de setmana